veure el drama, ni normalment segueixo la trama. De vegades em poso a plorar i per això no puc ni parlar. Hi ha pel·lícules amb molta fama que es converteixen en bons drames. Allò que el vent s'endugué sempre l'agafo de lloguer. Són estones de molta tristesa, però la supero amb interessa. Menjant crispetes ens passa l'estona, encara que diguin que són perdones. Torno cap a casa, em pregunten què passa. He vist una pel·lícula de drama que ha tingut molta fama. Noelia Gutiérrez. No. Quan Charlotte un Russell va guanyar, molt content es va posar. Charlotte ho feia molt bé perquè s'expressava requete bé. Al cinema Covid hi havia molts actors, però Charlotte era dels millors. Mr. Bean és un dels millors actors actuals perquè tot ho fa molt bé en general. Representa que tot ho fan fatal, però al final ho fan genial. Charlotte, encara que com a actor, va portar... Ai! El cinema drama. A mi m'agrada el cine drama. M'agrada perquè té molta fama. Ho veig a la televisió i ho escolto a l'ordinador. M'agrada veure-ho cada dia. De vegades em dona alegria. Sovint em dona tristesa veure tant dolor i pobresa. He vist moltes pel·lícules de drama que tenien molta trama. He vist Les abelles maies i El nen amb el pijama de ratlles. He vist L'impossible, que va d'un tsunami terrible. M'ho vaig passar genial, va ser una pel·lícula molt especial. M'agrada veure per la nit, menjant moltes crispetes, em pren la llet amb galetes i després marxo al llit. Marta García. Molt bé. Molt bé. Molt bé. No va ser ridícula, tots surten somrients i també força contents. Torno a casa de pressa, pregunta què passa, deixo les meves coses i començo a explicar-li. Anem al cinema, una pel·li musical, a veure entre setmana. Al cinema habitual, els amics i la germana. Al cinema hem anat, ens agraden els musicals, però veurem els actors principals, tots nosaltres, encadenats. Amb la germana aniré, una pel·lícula veurem, beguda i crispetes menjarem i en acabar a casa tornarem. S'ha acabat la pel·lícula, que no ha estat gens ridícula, sinó més interessant, els actors i el galant. El cinema còmic. Al cinema còmic hi ha moltes varietats, però de qualsevol manera el veuràs. Si el cinema còmic veuràs, ja et dic jo que et divertiràs. Amigues meves a casa van venir i al cinema còmic molta risa vam tenir. En casa pel·lícules còmiques em baixaré i en el col·legi molt entusiasmada les explicaré. Les pel·lícules còmiques al cine, que bé, m'ho passo d'al·lucine. En casa crispetes menjarem i una pel·lícula còmica veurem. Els germans Marx i Chaplin són els millors, amics prims. Sant Jordi, el cavaller valent, la princesa va anar a salvar. Va matar el drac dolent i una rosa li va regalar. Els carrers són plens de nois que princeses van a buscar. Regalen roses de color roig per poder-les enamorar. A les noies que s'enamoren, un llibre buscaran per dir que elles es moren si no poden ser al seu costat. Santa Diana, del passat i l'avenir, fei pàtria mostrada del meu cor que fa sorrir. O bé de matinada, quina joia de collir una rosa parlejada, una rosa mitjull. Molt bé!